Volia parlar-vos en aquest cas del conseller Cotino, que sabeu que en fi, té molts interessos particulars en la gestió pública i un dels interessos, encara que ara ja ha venut la seva família, s'han desfet de les empreses que té a veure amb els geriàtrics, també, perquè es veu que ara ja no és tan rendible, però volia comentar-vos el següent, i és que hem fet una pregunta i una sèrie de petició de documentació perquè sabem que des de l'any 2007 fins ara, des de l'inici de la legislatura, la inspecció de serveis socials a les residències Sàvia li ha proposat una sèrie de sancions, entre sancions lleus, greus i molt greus, previstes en la llei de serveis socials del 97, la forqueta de la qual aniria entre 121.500 la mínima i 600.000 la màxima. Vosaltres sabeu que les sancions, la lleu va de 300 a 3.000, això ara vos ho repartirem si no vos ho han repartit ja, de 300 a 3.000, la sanció greu aniria de 3.000 a 15.000 i la sanció molt greu de 15.000 a 60.000 euros. Val? En conjunt, a totes les residències Xàbia, la proposta de sanció, perquè ja no se fa una proposta de diners, simplement se diu que se sancione de manera lleu o que se sancione de manera greu, i ja el que resol la sanció és el que decidís quina quantia se li posa, però la quantia té que estar en eixa forqueta. Entonces, la forqueta haguera anat de 121.500 a 600.000 en conjunt. La sanció efectivament imposada per la Direcció General de Persones amb Discapacitat i Dependència és de 15.000 euros. I nosaltres volem saber per què. Si la raó és que les residències eren de familiars del senyor Cotino, que no ens sembla suficient raó. Perquè, a més, quan un director general resol i resol després d'una proposta de la inspecció que actua d'ofici o per denúncies de familiars, ha de justificar si baixa la sanció, ha de justificar-lo en dret, ha d'argumentar jurídicament perquè si la inspecció proposa una sanció greu, posem bé cas, això se baixa a lleu. Quina és la raó fonamentada en dret per la qual la proposta inicial se baixa de molt greu a greu, o de greu a lleu, o de molt greu a lleu. I en cap dels informes, o sigui, en cap de les resolucions sancionadores existeix aquesta justificació. Estem davant de resolucions arbitràries, no discrecionals, que ja tampoc podria ser, però arbitràries, no justificades, no motivades, i que beneficien a l'empresa de familiars del conseller Cotino. I nosaltres volem saber si això és cert. Bé, és que és cert, ho sabem, però hem preguntat al govern valencià si això és cert i si és cert quina justificació té aquesta baixada, perquè clar, no poden contestar que això se baixa perquè l'empresa era de familiars del senyor Cotino. Us hem repartit la petició de documentació d'informes que hem demanat de la Inspecció de Serveis Socials, on a Residències Geriàtriques Sàvia, per exemple, la d'Albuixec, on hi ha una proposta de sanció en referència a la manca d'atenció mèdica o a la defectuosa atenció mèdica, en gener de 2010, en juny de 2007, Sant Antoni de Benaixever, per falta de personal i mesures de seguretat correctes. Tingueu en compte que la proposta de sanció sempre és a segon requeriment, mai a primer. És a dir, la inspecció passa una vegada i si veu que alguna cosa està malament, requereix a l'empresa perquè ho millori. I només quan aquest requeriment no és atès reiteradament és quan es proposa sanció. D'acord? I així ja estem parlant de propostes de sanció de la inspecció. A la residència Sàvia de Silla, per manca de personal i estat no correcte de la cambra frigorífica, que allò devia de ser un biotopo perquè la inspecció proposi sanció. La Nucia, residència Sàvia, en referència a errors en la medicació i en el diagnòstic clínic.
Estem parlant sempre de persones majors, persones vulnerables, persones que estan en una situació, alguns millor, però alguns francament en condicions pues molt precàries des del punt de vista de la salut i des del punt de vista de l'autonomia personal. Novament, a la residència Xavier de la Nucía, en referència a l'omissió d'atenció clínica i al·lèrgies a la penicilina no informades. És a dir, tu remets a una persona anciana, a un centre de salut, a un centre hospitalari i no informes de les al·lèrgies a la penicilina que patís, la qual pot posar en risc la vida d'aquesta persona. No? Residència Xavier de Sant Antoni de Benaixeve, en referència a falta d'atenció, cas omís a requeriments previs, falta de plantilla de personal, manca en els canvis posturals. Els canvis posturals són molt importants perquè les persones majors o persones malaltes que estan immobilitzades se'ls ha d'anar canviant de postura perquè si no se llaguen. Això que són coses tan elementals que tots sabem, que tots els que hem cuidat malalts o que han estat llarg temps immobilitzats, les sabem, en aquestes residències no se fa. No se fa per manca de personal, evidentment. No? La residència Xavier Xirivella, en referència a la manca de personal gerocultural, a teràpies ocupacionals i a un pla d'emergència. A la residència Xavier del Buixec, novament, en referència als inodoros no adaptats, al reglament de règim intern, a la inexistència de preceptives habitacions individuals. Sabeu que té que haver un número d'habitacions individuals perquè n'hi ha persones que no poden estar en altres persones per el seu estat físic. A la residència Xavier de Manises, per l'eixida d'emergència, per l'atenció residencial, per la manca d'ATS, per el total de butaques en mal estat, per manca de manteniment. Residència Xavier de Paiporta, per temes d'atenció de valoracions geriàtriques, manca d'escorriment de finestres i incompliments en les subjeccions. Incompliment en les subjeccions, tingueu en compte que la subjecció és llogar a una persona, immobilitzar una persona, val? En esta comunitat, bueno, en Espanya en general, però en esta comunitat se practica en un 23% dels casos, en Dinamarca en un 2% dels casos, perquè vos feu una idea, no? Que ja està sobreexplotat el tema de les subjeccions. Vull dir, sempre se diu que és més digne, que és més humanitari a una persona tindre, si n'hi ha un problema i és que la persona no se sosté bé, pues que n'hi hagi un cuidador que tinga cuidado que la persona no es caiga. La via fàcil és llogar-la. Tu la llogues, la deixes ahir, la pots tindre abandonar i sense ningú al seu aguait. No? Residència Xavier de Silla en referència a subjeccions no homologades i en mal estat. Subjeccions no homologades vol dir que se'ls lloga a les persones majors de qualsevol manera. No amb les corretges que estan homologades, que no fan mal, que no seccionen, que etc. Residència Xavier de Benicarló en referència a faltes molt greus vulnerant els drets bàsics dels usuaris. Novament, Xavier de Sant Antoni de Benaixeve en referència a cas omís a dos requeriments per manca de pla d'emergència i incompliment quant als canvis posturals. Novament, Sant Antoni de Benaixeve en referència a expedient d'infracció greu per risc a la salut dels usuaris. Tot això ho teniu, vos anem a repartir, tranquils, no cal que estigueu... perquè vos ho anem a donar tota la... Estan sense segell, però s'han portat ara a registre. Eh? Com dia, expedient d'infracció greu per risc per la salut per posar en risc la salut dels usuaris, per manca d'atenció sanitària i no remissió al centre sanitari. Això significa que una persona que necessitava atenció mèdica, més enllà de la que li pot donar el metge que estiga en la residència, no ha sigut portat a un centre hospitalari o de salut. Residència Xavier de Manises en referència a expedients sancionadors per problemes de dieta d'usuaris i per alteració del registre documental. Per alteració del registre documental. Xavier del Buixec, novament, en referència a mal funcionament, conculcar els drets fonamentals com el de la intimitat i no donar prestacions que figuren en el contracte. Vosaltres sabeu que quan un entra en una residència, firma un contracte, doncs per incompliment d'aquest contracte, no? I finalment, des que tinguem coneixement, Xàbia d'Alcàsser, per falta d'assistència sanitària als usuaris, no atenció a la rehabilitació i no portar a terme activitat rehabilitadora i psicològica. Aquesta és la documentació que hem demanat, que esperem que el Consell ens la remeta. Hem demanat l'informe de la Inspecció de Serveis Socials, la proposta que fa l'instructor de sanció, l'instructor que s'anomena posteriorment, i la resolució de la Direcció General, perquè volem saber per què les propostes de sancions
de 121.500 la mínima y 600.000 la máxima, se han quedado en 15.000.